Sí, és la mateixa, és la mateixa. Ojo. Que no porteu, heu pagat això? Ho heu pagat? Sí. La tinta ahí. No, la tinta. ¿Ya? Ya. Estamos armándonos de valor. Anava Ramonet, que és que avui en el vídeo. Cuando caure, que yo te ya. Yo soy de España. ¡Vamos! Sí, ahora sí, no vas a tirar, pero así. Ah, pues va. Ah, vale. Esperad. Hostia. Me cago en la puta. Si vas tan pegat a tu, no veig la senda. Ahí la voy. El roto no corre que estan, que no eixiràs. Collons. Mos perd, Tu què fem, Camilo? Anem per la dreta? És la senda la que no sabran ells, crec. Home, si va Juanvi, igual sí. Juanvi hauria de saber-la.
cac la puta. Recte, roto, recte. Recte. Ara a l'esquerra després. Qué maravilla de senda, che. Qué bonito. Serà bonico això, che. Caguen de una, tu. Te mira, che. Ahí lo vais. No, encara falta encara, La plegada ja... L'altra serà molt llarga, Upa. Ramon, no és xulo això, què? Està xulo, Por aquí. ¿Qué hemos llegado? ¿Qué? ¿Cap avall? Ara cavall. Ahí s'acaba ja. Està mala, ahí, Hi ha molta pedra ahí solto. Vale, va, que ja està, ja està. Va, Ramonet, ui! Sí, ja estava allà. La pressió no ha pogut amb tu. Lo més mal és ahí on està el roto ara. Després està allà.
Pega-li 2 pedalets fortes així, en la curveta. Pega-li... No, ahí tienes que pegar 2 pedalets fortes, ahí. Pedalets ahí, fort! Arreu, arreu. Roto grande! Me caga la mar, guapari, tío. Mira, che, se està el sol fora. Mira. Home, no, està... Si no la coneixes, ara perquè està ja prou marcat, ja passa molta gent per així. Vale, Roto, que això és ràpid, això... Ahí tens que embalar-te. Uy. Ah, sí s'acaba. Tarda algú que va espallet. Ara tindrem que dinar, Camilo. No? Avui una tostadeta. Vale. Per això tots els dies de la nit.
Sí. Ahí este m'està banyant. No parem a fumar? El Ramon que ara va lo bo. Ah, va lo bo. Quan pares va reagrupar. Venen? Eh? Ja. Que vull que en quan parar de gravar, perquè no gravar tot, però no m'ha atrevit a mullar la mà. Hòstia, quasi me se'n va el casco. Hòstia! Curar, eh? Dalt l'escaló este. Ja està. Estem així perquè han vingut. Es pensaran que no has vingut tu. Mireu ahí. De José no ha anat. Hòstia, Sangonero li ha empat un xorro i ahí s'ha anat. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells climb and jingle bell pine. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh.
Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle up around the clock. Mix